Catalana de Perforacions va néixer l'any 1968, bàsicament per captacions d'aigües subterrànies, mitjançant la tècnica de perforació vertical. Uns anys més tard, l'any 1997, van donar un gran pas amb la perforació horitzontal dirigida, convertint-se en especialistes en Espanya i en referent a nivell internacional. La nostra passió per innovar i desenvolupar noves solucions no coneix límits. Hem anat de la mà dels nostres clients i de les seves inquietuds i reptes amb la mateixa il·lusió i perseverança dels nostres inicis i amb l'experiència de més de 50 anys d'història. Arguments que ens han encoratjat a travessar fronteres, portant la nostra tecnologia arreu del món, obrint-nos pas cap a un procés d'internacionalització, consolidant el futur i l'èxit continuat de la nostra empresa. Amb el pas dels anys i gràcies a l'experiència i al coneixement adquirits, ens hem especialitzat en diferents tècniques de perforació, de manera que podem oferir una àmplia gamma de solucions en obra subterrània, adaptant-nos a les necessitats dels nostres clients i reptes que planteja la societat actual. Reptes que demanen una estratègia diferent en cada situació, com la perforació horitzontal dirigida, una tècnica innovadora per a la col·locació de canonades i conduccions i que permet creuar carreteres, autopistes, grans rius i qualsevol altre obstacle sense generar alteracions a l'entorn, fent possible la instal·lació de serveis com aigua, gas, electricitat i telecomunicacions d'una manera efectiva, ecològica i ràpida. Com a referents a nivell europeu, a Catalana de Perforacions utilitzem la tècnica Shore Approach, o connexions terra a mar, que ens permet realitzar perforacions submarines, evitant les àrees amb més dinàmica marina i protegint les zones preservades. Aquest sistema del Shore Approach ens permet l'aterratge de línies elèctriques d'alta tensió i la instal·lació de cables de fibra òptica. Darrerament hem realitzat grans interconnexions elèctriques entre illes, com pot ser entre les Balears, el Tenerife i la Gomera o el Península Ceuta. A més, estem vivint en un moment de gran transició energètica i aquest sistema ens permet l'aterratge de línies d'alta tensió dels parcs eòlics marins, així com els emissaris submarins de grans dessaladores o bé captacions d'aigua marina. Justament, aquesta necessitat de recollir aigua del mar dona sentit al neodren, tecnologia consistent en la instal·lació de drens horitzontals en el subsòl marí sense afectar el més mínim a la flora i fauna circumdants. Al filtrar-se l'aigua a través d'ells, s'aconsegueix un cabal continu i d'excel·lent qualitat que permet abastir grans instal·lacions com plantes dessaladores, resorts turístics o piscifactories. Els darrers anys hem integrat una innovadora tecnologia que combina els avantatges de les tècniques de la microtunelació i la perforació horitzontal dirigida, el Direct Pipe, que permet la instal·lació de manera directa de canonades d'entre 800 i 1.500 mil·límetres i longituds superiors a 1.500 metres amb uns excel·lents resultats. Va ser un orgull poder participar en l'execució del primer Direct Pipe a la península. De fet, és el desè que s'executa a nivell mundial amb aquesta tècnica, amb sortida a mar. Un desafiament per l'equip de Catalana, que reafirma el compromís amb la innovació, l'ús de les noves tecnologies del sector i els reptes que ens plantegen els clients. Cada situació, cada terreny, planteja una estratègia diferent. Horitzontal Hammerboring és una innovadora opció per a la instal·lació de serveis subterranis en qualsevol tipus de geologia. Desenvolupada per Geonex, aquest sistema es basa en un martell pneumàtic que manté una trajectòria precisa fins i tot en terrenys variables. És un procediment net i sense la necessitat de paviments o murs de reacció en la zona d'entrada. Davant la necessitat d'instal·lació de serveis de grans diàmetres de manera subterrània, a Catalana de Perforacions tenim dues alternatives, la clava de canonada d'acer i la canonada de formigó. La primera utilitza perforació horitzontal amb hèlix a rotació per instal·lar canonades d'acer de 400 a 1.200 mil·límetres de diàmetre, mentre que la segona utilitza el mètode d'escut obert, amb màquines elèctriques per empènyer canonades de formigó o també d'acer de 1.200 a 3.000 mil·límetres. Ground Research és l'estudi previ a la perforació
per dissenyar i complementar tots els serveis que tenim, més els condicionants tècnics que hi puguin haver, o bé siguin de radis de perforació, serveis existents a sota, i també inclou la geologia existent en el terreny, a fi de planificar el que són els emplaçaments de la màquina. No ens oblidem del nostre passat, de la tecnologia amb la que tot va començar, la perforació vertical, tècnica amb la que després de mig segle seguim treballant, innovant i evolucionant per a la captació d'aigua subterrània i geotèrmia. La indústria minera també està present a la nostra activitat, amb l'execució de sondejos amb recuperació contínua de testimonis que serveixen com a primer pas en els processos d'avaluació de recursos i definició de reserves minerals, facilitant d'aquesta manera els treballs de planificació en l'avanç d'exploració minera. Estem compromesos a cultivar i atraure talent jove al nostre sector, oferint solucions en consultoria i cursos de formació, tant en centres professionals, universitats com empreses. A través d'aquesta iniciativa, no només compartim el nostre coneixement i experiència, sinó que també contribuïm a la formació de la propera generació d'experts en obres subterrànies. A Catalana de Perforacions reconeixem que el veritable motor de la nostra companyia són les persones que formen part del nostre equip. És per això que ens sentim alineats amb els valors de la nostra companyia: el talent, la dedicació i el compromís. Valors que, juntament amb un esperit de superació i perseverança, conformen l'ADN de la nostra cultura empresarial. Catalana de Perforacions, un equip humà en constant evolució tecnològica que ha fet de la seva passió una companyia especialitzada en el seu sector a nivell internacional. Un equip orgullós del seu passat i il·lusionat pel seu futur. El futur és apassionant, No té límit, brillant. Endavant sempre. Només depèn de la nostra capacitat. i cada vegada va més. Continuar donant valor afegit. Dedicació, reptes, Som imparables. el mateix que hem fet els últims 50 anys. Innovar, innovar i innovar. La nostra empresa pot ser un coet.